lloc per veure això. Abans era com una cosa per posar com una pel·li. Aquí dins hi havia com una màquina i quan ho posaves dins una maquineta, doncs se va sortir la pel·li. En un ordinador. Ara la volem, tota. De que això es posen unes màquines de... que són com algú que s'assembla a un mòbil i es posa la pel·li o el que has gravat dins aquí. Una cinta. És un, allò de que un... no sé ben bé com es diu, però és com una cosa que la poses a dins, o sigui, a dins d'una ràdio. D'aquella cosa d'allà. Que és com... un tipus de cosa que pots fer com coses i amb això pots mirar el que hi ha i jo tinc una casa que és per una ràdio, per una gravadora. Això és un... què és? Podria ser un CD? No, un... com es diu? Un caset. Per escoltar música. Per escoltar música. I jo tenia una... però se'n va trencar. Ho poses i fa música. Ja. Jo no sé. Ho estiris. Ho estiris. Ah. Cinta. Per què? Això és una cinta perquè funcioni la música. Posant-ho una cosa que... bueno, no. Posant-ho a la ràdio. Sí. I al cotxe a vegades per escoltar música també el poses. Però es posava abans, ara ja no. Això és el que necessitem. Una ràdio petit? No. Crec que és una calculadora. Què és? Un telèfon. No, serveix com... apretes a un botó i graves a la teva veu. I per què es pot posar? Una ràdio per un petita? Que sí? Que és una ràdio. Una ràdio. És com un aparell per escoltar música. Ja. Fer una pel·li. Potser és un rellotge, perquè mira aquí. És un rellotge, crec. No. Perquè diu les hores, mira. Diu les hores. Una ràdio. Podem fer que els botem? Això és un rellotge. Perquè diu les hores, segurament. Ah, ja sé. És com una gravadora. Deu cap aquí. No, això no és. És per una palanca, no? No, espera un moment. Ara està off. No està off. Això seria on, no? Sí. Això seria on. No tenim cable, mira. Un cable per posar-ho aquí i un auricular. Ja. No, perquè això és un casco diferent, mira. No! Ja sé què és. Jo ja sé què és.
És un casco que pots parlar amb la gent. Si no tens res gravat, ho poses dins doncs, sí, la consola, que també es pot posar a la consola, i és gravat. A veure què escoltes, Blanca. Escoltes alguna cosa? No. Però saps què vol dir? Escoltes alguna cosa? No. Màquina de joc. Si posa plis per algú. Veieu que s'està posant així, recte? Ara s'està posant recte. Ah, potser que era això, a veure. Blanca i Naya, ho estic posant recte. Ara, s'escoltes una cosa. Ah, ja ho sé com va. Amb aquest botó, jo crec. Escoltes algú? Escoltes? No. Escoltes? Això no va, potser és així, no sé. Hi ha molta... Provem. Sí, la pot escoltar. Ah, sí, mira, espera. Mira, s'ho posa a la boca, això, per parlar. Llavors, això es posa aquí i pots saber quina hora és. No sé, ni idea. O a lo millor és una ràdio, això. I això tens que posar-ho aquí. Ah, potser sí, no sé. Ja, però això és la bateria, ja ho he mirat. Sembla és una roba. Això és la bateria. No hi ha res que no es pot fer escollir. Busqueu algun motor perquè s'obri. Sí, però... Si hi ha música...
estan posant els cells, no? És molt alt. Del revés, prova. No, però al revés, així, vull dir. Ah, no, perquè aquí ja no es poden fer, no sé. Aquí no, perquè... Com es posa així o així? Així. Posa per aquí. Per on? Per aquí, sí que es posa. Sí, no. Sí. Però aquests cascos els tenim per connectar, aquí. Això està tot aquí, o s'ha d'aixecar més? Aquests cascos els tens per connectar. Això s'hauria d'aixecar més. Perquè si no, no pot ser així. No. És a l'endavant, així. Potser es tanca amb un botó de cap. Sí, com un mant de distància que toques un botó i s'obri. Ah, amb auriculars! No, espera. Ara, escolta alguna cosa allà. Hi ha un cotxe. S'està obrint. No sé, hem de fer soroll. Ve d'aquí. Acertem una mica. Ara. No sé, és com fer-ho. No se'l veig, això d'aquí. Potser que tenen l'antena que fa que també... És... Potser l'antena. Me podeu apretar un botó? A veure si escolta una cosa. Això, com has tancat? Xoquen aquí, una part que ha de ser més estreta. Ai, no ho sé.
perquè per escoltar música, però ara ja no fan servir perquè ara ja tenim CDs i totes aquestes coses que van millor.